La Fàbrica del Sol és un equipament emblemàtic de la nostra ciutat que històricament ha treballat molt amb el barri de la Barceloneta, el districte Ciutat Vella, però també a la resta de la ciutat, per promoure accions que fomentin la sostenibilitat de Barcelona. I avui hem tingut l'orgull de poder obrir-la de nou a la ciutadania amb un projecte renovat per incorporar moltes més accions que s'estan desenvolupant i perquè esdevingui un espai de trobada per la ciutadania que vulgui saber què pot fer i què s'està fent a nivell de ciutat perquè Barcelona sigui sostenible i, per tant, perquè Barcelona no s'acabi mai, i també que sigui el punt de trobada de totes aquelles persones que treballen cada dia desenvolupant projectes de sostenibilitat.